i ell havia de tocar mentre es declarava i li va dir que no. Què és el més random que t'ha passat amb servei? Moltes coses, no sé, ja. Persones maleducades, te'n trobes bastantes? Sí. Va, un molt fort. Que va venir... És que no m'agrada a mi dir aquestes coses. No cal dir noms, es pot dir... No, tampoc ho sé, vale. li vaig demanar. No, però un cop... va venir una persona que deia que era com molt ric i que el seu rellotge valia més que tot l'espai. Coses que dius, uau, aquesta persona no connectarà amb el nostre menjar i ho veus i sap greu, perquè és això, al final, no? Intentem, doncs, és com una obra de teatre que comença, acaba, intentes, doncs, que acabi però que ella s'emporti, no? Però amb ell, això. En quin moment... Ara estic intentant desviar la conversa. En quin moment vas a un restaurant i li dius... Sí, ho va dir, i va entrar amb el cotxe, quasi al restaurant, també. Va ser com molt curiós. Sí. Era un Lamborghini, o? No ho sé, de cotxes no hi entenc gens, o sigui... Tant més un... vull dir, no... És que abans he mirat ressenyes de les cols... Ai, no ho sé! No, és que m'ha fet molta gràcia perquè hi havia una senyora, no sé com se deia, jo què sé, la Conxita 234, que el menjar molt bo, però la cadira molt incòmoda, no sé què. Mira que ara això és la mateixa cadira de fa... Jo tenia 8 anys, és igual, de fa molts anys, però al principi va ser com un espai criticat. Llavors van guanyar el Premi Pritzker, que és com el Nobel d'Arquitectura, que només, d'Espanya només n'hi va haver un, i llavors va ser com, uau, l'espai més brutal del món, que dius, ostres, que és el mateix, saps? Però sí, hi ha gent que... La iaia no sabia que tenia el premi. Clar, si ho hagués sapigut, les cadires són 10. Hi ha gent que sí. Llavors, clar, és com, ostres, clar, no és la cadira, però és que és això, tampoc vens a estar com... O sigui, sí que és còmode, t'obrim les portes de casa nostra, tal, però que tampoc vas allà a estarrossar-te, saps? Però sí, llavors els cafès, per exemple, també els oferim amb una lona al terra, que també hi ha gent que és com, en sèrio, he vingut a un restaurant d'Estella per estirar-me a l'herba. Explica'ns això bé. Sí. Perquè ens agrada entendre el luxe d'una manera diferent. Llavors, per nosaltres, el luxe és poder acabar el menú de degustació i estirar-te i veure doncs, si hi ha lluna plena o estrelles, o si és la tarda, doncs poder fer la migdiada allà. I oferim unes lones, que és com un coixí, o sigui, tampoc és una manta molt fina, però és això, és com un coixí, ho estirem, i res, la gent es pot estirar a la lona, i es descalça la gent. Aviam, cadascú té les seves, és que estiguin tots allà junts. I fan la migdiada, també, o no? N'hi ha que dormen, clar, t'has dinat, has arribat a quarts d'una, vas a visitar l'hort, o sigui, clar, has d'anar, jo crec que has d'anar entregat, llavors vas a l'hort, t'ensenyen... Sí, acaba tenen un espai a fora amb herba i tal, com seria el jardí, i llavors tu fas el cafès allà com estirat. Si fos amb una lona i realment t'acabes de relaxar allà, doncs fas el gin tònic i... Clar, és molt diferent. Aquí regala l'anell al costat. Un cop que em van fer gravar, això va ser molt random. És que molts cops em fan entregar a mi l'anell a una altra persona i penso, o sigui, no, això no, o sigui, no, vull dir, no, cadascú faci com pugui, però vull dir, això de dir, tu dona-li l'anell a la meva dona, saps? És com un moment... de ficar a dintre la copa del cava. Estrany, és un moment estrany. No, jo normalment quan em demanen això el poso al mig de la taula i penso, espavila. I faig com que no ho entenc. Ja t'espavilaràs. Però aquest cop sí que em van fer gravar un vídeo fora, estirats a la lona, com li deien, i no li va dir que sí, ni que no, però no li va dir que sí. Es va quedar com en xoc. És que estava vivint parlarem a casa. I va ser un... Ai, tant. Sí, tu estàs allà, que potser li va dir, jo què sé, Maria, et vols casar amb mi? I tu allà gravant, que no deia ni que sí ni que no la tia, i tu... Em va fer gravar com estem tu i jo, que era com, home, m'està veient que l'estic gravant. I jo amb uniforme, el barret, saps? Va ser estrany. Bastant pintoresc. Va ser una mica poc íntim, trobo. Jo conec un meu amic que, no direm noms, toca un instrument i el contracten per anar a tocar llocs raros. Si van llogar en un hotel top de Barcelona, però no dir el millor, i ell havia de tocar mentre es declarava i li va dir que no. Li va dir que no. Sí, es veu que va ser els pitjors... De fet, ho dic. Els pitjors 5 minuts de sa vida, Ha de ser superincòmode, clar, la parella i ell. I un cop acabes demanant de cobrar, saps? Jo també et dic, no sé si... cadascú, però no diguis que no, ni que sí. No, és com això, ja en parlem. Sí, però... Si hi ha més gent... Clar, si hi ha un tercer allà mirant... Digues que sí, després al cap És que això fer un tercer no ho recomano.